Milla! Benvinguts un dia més del Blogmas. Avui fem una resenya del... Catàleg de Joguets. Avui li toca a l'Abacus. Intentarem fer-ne algun més, però bàsicament és què podem trobar dintre l'Abacus i què ens sembla a nosaltres que és interessant. Per demanar, dem... els reis, per per demanar, el, reis, demanar el reis. Per demanar als reis. A veure, jo abans de començar diré al una... reis o el papa noi. Sí. O el tio o a qui... A qui, sí. a qui... a qui vingui. A qui ens deia de menester. Sí. Sí, vale? Jo abans una cosa, que aquest està bastant bé, que el senyor Ministerio... Ai, ja, va, ja va, ja va. Ja, va. el Ministerio, ja va, ja, va. ja va. Que per una banda, dius, bien... Està molt bé. Està, la idea està molt bé, eh? Quan una idea està bona, està, és, és, bona. És bona de no fer el, els catàlegs i posar els joguets quan els busques de niño, niña, que si és rosa, que si d'això, que està super bé, l'únic que passa que la cosa aquesta va entrar ara a principis de desembre quan tota la campanya ja està feta i si no ho fas bé, doncs pues té multen. Dius, a veure, senyor, sigui... Seguís senyor... amb temps. Això posa la normativa aquesta al mes de juliol o a l'octubre, ai, a l'octubre no, a l'octubre no, que ja no, va estar. A l'octubre ha estat. Ah, Posa'l per Semana Santa que surti la normativa aquesta, que el, el que pensa en, en fer aquestes coses ja pues ho té com integrat i diu pues, mentre faig la campanya, que la campanya no es fa de, oi mira, hago la campanya i ja no. demà ho treus no, són mesos de feina exacte, aleshores oh, te sancionen sí, però fes-ho en temps perquè la gent pugui reaccionar, però no només amb això, eh? sinó amb altres coses. Sí, sí, amb altres coses, coses, sempre van com d'avui per ara, ahir, quan, diguéssim, quan ells veuen que surten les coses, no compten que la gent fa tota una feina prèvia perquè les coses, o sigui, perquè això surti, m'invento, el dia 1 de novembre potser ja s'ha començat a plantejar, mínim sis mesos abans, clar, perquè... Vale, o sí, no és de... Ja deixa-ho per l'any que ve, que la gent es pugui re... reorganitzar re i els equips de treball i tot. Aleshores, I aquest està prou bé, eh? Aquest... aquest... està molt bé. Però de tota manera hem de dir que Abacus, per la filosofia d'Abacus, ja és molt així. Si us hi fixeu, si entreu en una botiga, en l'apartat de jocs i tot, és... o sigui, hi ha joguets... I ja per està. nens, ja està sí, per nens referint a, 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 a personites huma... sí. a personites humanes des de zero hasta 20, 30, 50... Perquè pugui jugar. Persones. Persones humanes. Cries d'humanos i humanos adultos. Exactament. Aleshores, ja és la filosofia d'ells, però hi ha altres jugateries amb altres targets, amb altre concepte del mercat, que si es fa una llei d'aquestes que està molt bé, avisa. Amb vale? temps. No de... Mañana sale... Ah! Exacte. Aleshores, anem a veure el que ha fet Abacus. Abacus sempre té un catàleg de joguets sí, i unes botigues plenes de joguets preciosos. Aleshores, aquí, ens, heu, ens ho han dividit Hola. en els següents temes. Jocs de taula joc simbòlic, jocs de construcció, joc creatiu i llibre infantil. El llibre infantil el deixarem per un altre vídeo. Sí, farem un, un especial de regals de llibre. Anem a veure d'aquí què és el que nosaltres ens assemblem. Els jocs de taula. Sí. Vale? Hem triat el party, o sigui, sí. to, tota la, la versió ja, el party en co, el de Disney, el de, mm. el, de la Guerra de les Galàxies, bueno, de... no ho sé, però tenen diversos va sí. jocs. I la veritat és que està molt bé, aquí quan juguem s'ho passen molt bé, moltes vegades el que fem és els versionem una mica, també s'ha de dir. Sí, pots aprofitar tota l'estructura, el taulell, els daus i tot és això, i en les targetetes de les proves i tal, totes les pots versionar, nosaltres ens les versionem. Si no, moltes vegades per fer jocs, perquè com que som molts en el casal, doncs no ens va bé fer equips de dos i llavors fem una altra cosa. Exacte. Però està, està molt bé, juguen molt tots nens, nenes i sopar I de totes les edats. Després, un altre joc, que aquí nosaltres tenim la versió de viatge, però que aquí triomfa moltíssim és el Cluedo. Amb els grans, a partir d'avui, sí. 9-10 anys, els aquests... Els hi... els hi encanta, els hi pirra, s'ho passen... S'ho passen pipa. Sí. Els de les cartes els ha costat una miqueta entendre'ls, sí. però... però bé, bé, bé. Sí, bé, no, bé. no, i juguen moltíssim, val la pena. El que passa que sí que és veritat que té aquesta cosa... No sé com és aquest, eh? jo he assenyalat aquest perquè és el que he trobat, però sí que és veritat que el de cartes que nosaltres tenim queda a quatre jugadors, que a vegades ells fan equips de dos i entren vuit i tal, nosaltres tampoc som tants al gran, i més, està molt bé per tota la família, perquè nosaltres hi juguem nosaltres també, eh? Però sí que a vegades dius, ostres, si pogués ser una mica més flexible allò que n'hi poguéssim haver quatre, sis, per fer-ho en festes i tal, perquè estaria realment, bé. exacte, estaria molt més bé. Aleshores, a veure, on, on més Siguiente. ens... On més ens Ara en ha fet la en... Martí? El Rumi, el del rumi. Rumi, rumi. rumi. El Rumi, el Rumi. Per... per... Nens, a l'altra banda però per adults aquí a vegades muntem un actiu amb Rumi amb alguns nens que estem allà, vinga va sé què. a més és molt bé perquè els ajuda a pensar a fer matemàtiques perquè has de començar sí. no obres fins que tens 21 o 30 punts depèn del joc, sí. depèn de, de, de l'elevació, de, de les normes tu les, uh, si són més petits les fas més fàcils, si són més grans les pots complicar una mica, mm. que sempre està a la base i després tu fas la teva la teva versió i, i els, agrada, els agrada molt. Sí, aquest, aquest també és un triomf, però pels adults, Aurora, sí, també, també. Eh? Carà, això és un bon joc pels adults, perquè jo sé de persones que se'n van de càmping amb el seu rumi, amb el seu rumi que se hi fan igual els seus pares, eh, cosins, veïns, i a un que troba... les la... pallisses que els hi pego. Mira, no, no me hagas, no me hagas. Ja. Ah, aleshores, ja. aquí hi ha un apartat que diu Dona jota al català, abacus un superapartat de només jocs en català. I nosaltres hem triat aquest perquè el tenim nosaltres i mola moltíssim, que es diu... A la casum. Vale, està el català, castellà, gallec i eusquera. O sigui, les targetetes sí. té, té diversos idiomes i les explicacions estan en diversos idiomes. Llavors, doncs el que tenim nosaltres és el de tradicions espanyoles. Perquè en, engloba tot. Aleshores, el tema està que eh, el joc és tu tens les tradicions, però et venen les tradicions de fora d'Estats de, Units el Panoel, Halloween, Sant Valentín i alguna cosa més que han de lluitar les tradicions espanyoles perquè hi ha el, el tió, hi ha el, les, falle, les falles valencianes hi ha el Lolencheiro hi ha també eh, un gallec que és que no me'n recordo com es diu que també és una cosa així sí, que està, està molt guai, així sí, també veus totes les tradicions de, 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 de tot el, el país mm, en general sí. ¿saps? I, i és, és guai és l'única cosa guai. és que nosaltres aquest a la, a la que zoom el juguem poc perquè és més aviat per adolescents sí. que nosaltres tenim pocs al casal però és un joc que val molt la pena si teniu 11, 12, 14 anys val moltíssim aquí posa a partir de 10 però a partir de 10 depèn com mm, costa justeja. una miqueta Justeja. Doncs ara anem al joc simbòlic i nosaltres el primer que hem triat perquè aquí juga tothom nosaltres hi hem jugat quan érem petites perquè el els jocs que tenim o oh, són, que són els nostres de quan érem petites que estan aquí o són jocs que ens han portat d'altra de... gent, mira és que el meu fill ja no juga no sé què, no sé quantos, pam i ens els dona, Vale? Jugar a ninos de tota la vida tots hi juguen. Tothom. Uns s'atrien uns, uns trien uns altres, uns juguen una soneta i després se'n van a jugar una altra cosa, però aquí no és de juguem això, que estan nenes. No, no, no. Aquí els hi donem i siguin nens, siguin nenes, agafen el que volen. I aquest concretament ho disfruten molt. Tots. Mames, papes, col·legis, metges, el que tu vulguis. Dóna molt de joc, sí. això. I juguen tots. Sí. Nens i nenes, eh? No, no, no. No, és que a més a més el que fas al final és reproduir tot el que tu veus a tot el dia, sí. és que clar vull dir, sí. no ho veu una de... altra cosa I nosaltres el que fem és que quan un nen agafa un joc a no que no sigui per la seva edat, també un de 3 anys i m'agafa el cluedo i li dic, home, aquest joc potser no, sí. però que agafin el que vulguin sí, Aquí, aquí sí. no sí. hi ha cap tipus de, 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 de norma només és d'agafar el joc que sigui per la teva edat Exacte, jo també el que faig a vegades, perquè aquí hi ha un munt, munt de jocs, és en trec uns quants, doncs pues trec, mira, agafo aquesta estanteria, avui agafo un d'aquesta estanteria, un d'aquesta, una mica, eh, uh, perquè juguin una mica amb tot i perquè no sigui sempre el mateix i repetitiu, però que um, si no els hi agrada el que jo he agafat, cosa que passa molt sovint, ells pujan i s'agafen. Aquest joc no m'agrada, vull l'altre! I tu, bueno, doncs pues res, agafa'l. El lo que hi ha, un altre joc que ens agrada moltíssim aquí a la Colombina és jugar a disfressar-se. I no només, perquè a vegades, moltes vegades, molts pares i mares compren allò el disfressa per quedar totes, que està molt bé, però és que ens agrada disfressar-nos en genèric tot l'any ens agrada. Aquí tenim un, unes capses plenes de disfresses de dalt baix, que ens van donar una escola que va tancar, que moltes gràcies, sí, i gràcies. ens van donar caixes de disfresses, sí. de, de tot, amb spiderman, amb Bella de, de la vella i la bèstia, amb coses de Nadal, mm. amb vestuaris que tenien d'actuacions que feien ells de Nadal, que feien els pastorets i feien coses d'aquestes, o sigui que, superbé. Sí, superbé. Aquí a més, hi ha coses que són molt versàtils, per exemple, una capa que pot valer durant molts anys perquè, bueno, perquè no és tan entallat, els titelles, se va costar unes titelles que estan superxules, que estan molt bé de preu, que valen molt la pena perquè una de les coses que més importants és, és jugar a fer teatre, també a casa. Poder-se disfressar i fer personatges, poder-se fer titelles i fer molts personatges, jugar a fer teatre ajuda a expressar moltes coses. En parlarem largo i tendido, però a Bacus té un repertoir... Superxulot. Exacte. Què més tenim? Què Després més? ja anem a nosaltres... Playmobil. Quan érem petites ens encantaven ens pirraven juntament amb els Legos que els he posat aquí al costat que els podem dir junts perquè quasi que sí esperàvem. Lego i Playmobil, Playmobil, Lego sí. els Legos aquí en els duplos quan eren petites utilitzàvem els duplos duplos estan molt bé perquè és una versió de Lego gran, més gran que els nens no, els petitets no se poden posar a la boca si sí, s'ho posen però eh, no, no, no s'ho traguen cada hi ha alguns que són unes peces tan, tan, tan mm. petites que... Clar, Lego i Playmobil és com a partida ja 4 anys. I Duplo està molt bé per quan no arribes a aquesta edat, per, per això que comenta de les sí, coses. Sí, si no hi ha algunes coses que, hi, que, que ja ho posa a la caixa. A partir de tanto, pues sí, uh. Sí, moltes coses. Doncs això, tant Legos com Playmobil són uns grans, també són uns grans... Jo crec que és el que més juguen, no el que més, però de lo que, que, més. més... Jo crec que nines i disfressar-se i com fer teatre moltíssim i després a ninos, que en el fons som el mateix, és com uns titalletes. Sí, que acabes, en, que acabes el mateix amb, amb una altra cosa. Sí. Doncs amb, un altre, amb un altre format, però és... És el mismo. És lo mateix. I pinipons ha fet perquè no en tenim gaires, perquè pinipons és una mica el mateix concepte, però és veritat sí. que nosaltres no tenim molts a l'escola per jugar. No, perquè els que teníem, doncs, malauradament no els vam tenir que sí. donar i no, i no els tenim. Però teníem la casa, la granja escola de Playmobil, teníem la pista de patinatge, teníem la mansió, teníem sí. moltes coses i ens, i ens agradaven molt, però... Sí, i de Playmobil teníem la patrullera, te'n recordes? <laughs> Que estava tot el dia. Nosaltres ens ajudava, ens jo agradava molt l'aigua, que per cert tenia una cosa els Pinipons d'ara i ja en parlarem un dia, eh, perquè els Pinipons d'ara no es llo davant. Ai, Pinipon. Ai, Pinipon. Ai, Pinipon. Ai, bueno. ai, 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 ai. per últim, anem a la secció creativa, creativa, que ja sabeu també que va a vostè un gran apartat de manualitats. Aquí nosaltres n hem senyalat alguns, però Sí aquests... És que si jo assenyalaria. Senyalaria... Doncs... Sí. Tenen aquests a l'Alpino, que no són gaire cars, o sigui, està, està bé, Estan eh? O sigui, són de preu sí. i de qualitat també, no? perquè sí. a vegades hi ha alguns que dius, oh, bueno, no són gaire cars, però la qualitat és com... Sí, que et dura un dia el rotulador. i ja està. Però hi ha aquests alpino de, de lettering, aquests són els metalitzats, nosaltres els tenim normals, sí. i les grans quan comences a fer, venga, fem una manualitat, i els hi treus aquests rotuladors i comencen a escriure i a fer lletres, i això s'ho passen. S'ho sí. passen bé pels petits, no, però a partir de 8, 9, 10 anys s'ho passen de bé, passen... allà, i escrivint, i fent, sí. i a més tenim altres complements, que tenim segells, i tenim coses, i comencen allà a, a crear el seu, que està guai, que el sí. bo és, tu els hi dones una cosa, un paper en blanc, i llapisos, ja està, i que no... fagin. Sí, no, no cal, sobretot a casa, no cal fer d'animador sociocultural. Si a ah, lliure, lliure i creatiu, perquè quan, amb la llibertat és quan surt la creativitat. Sí, sí, que, un... ja un, dia... un dia ho, ho parlarem més llarg i tendido, però jo amb algunes escoles, escoles que he anat a fer tallers de manualitats, els dones un paper blanc, els dones uns llapissos, I, i entren és, en crisi. Sí, i entren en crisi existencial, et així com de... Sí. I què faig? ja en parlarem més. I ja en parlarem. I per últim, de joguets creatius i de tot, hem assenyalat l'espirograf, nosaltres tenim el nostre, de quan érem petites, fa 30 anys. que està aquí i que hi juguen una pila. Juguen molt, el fan servir molt. Sí. Això és que és d'aquestes coses... A mi em, quasi que m'hipnotitzen. Els hi dones un full, a l'espirograf sí. aquest així, uns bolis de diferents colors i poden estar tota la tarda així que els has de dir, bueno, deixa això que anem a fer una altra activitat. Doncs, aquests sobretot els fem servir per després de dinar, per sí. estar tranquils, i van fent, i els tens allà així, diuen, bueno, anem a fer el que toqui. És que és un joc hipnòtic, perquè hi ha un punt de dir, ostres, és com quasi màgic, però evidentment és ciència, no? I vas, vas passant allà i veus que es fa una figura geomètrica, és flipant. És Exacte. molt flipant. Molt en fi, que si podeu agafar aquest català gran, catal que també el tenen publicat per internet. Podeu anar a la cooperativa Abacus, si poseu Abacus Cooperativa Ocí, a sí, a de seguida a Tots els baix. Exactament, si no cliqueu aquí en els links... Podeu mirar-vos tot el catàleg, també podeu mirar-vos que tenen una botiga online, un e-commerce, que està molt bé perquè així tu tranquil·lament des del sofà de casa fas la llista del Reis o del papà Noel i dius tiqui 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 tiqui, -tiqui, -tiqui. i el Papa Noel el tió, el reis o qui sigui pues ja ho té uh, més, més sí. i després clar després també tenen sobres i així per per anar a la carta i després sí. tenen de la clau màgica que no m'ho he mirat Ai, bé, la clau és això no, sí. no m'ho he mirat bé diu així, la clau màgica porta la teva clau màgica a la botiga Bacus més propera de l'1 al 18 de desembre, encara hi sou a temps i entre tots farem que la màgia succeeixi i ara diu consulta les pàgines 2 i 3 i anem sí, al Liu perquè jo vaig veure l'altre dia vaig anar a comprar unes cartolines així sí, i tenen a l'entrada, o sigui a la d'aquí d'Austafrancs puges i a l'entrada tenen una cosa per posar, per posar la clau que has de fer exacte, o sigui aquí explica una miqueta les instruccions bàsicament és que amb materials reciclats cosa que m'agrada molt i amb totes les coses que pugueu tenir per casa o si necessiteu algú cosa ja sabeu on anar fabrica una clau màgica, la poses allà i m'imagino jo que... Mm, espera't troba més idees i inscriu-te als nostres tallers a nadal.abacus.com ho deixarem tot aquí baix sí. La... Uh! he agafat un, un moment d'al·lèrgia de... que un cop tingueu aquesta clau màgica, deia, la porteu allà, la porteu a un dels personatges màgics que hi trobareu o a una de les bústies màgiques que trobareu i podeu optar a l'opció de que declarada, sigui declarada la vostra clau, clau mestra, i això vol dir que aquesta clau mestra t'obrirà les portes a moltes experiències. I no Ahí hi ha més. I anava a dir una cosa que la, la volia dir al principi, però s'ha... S'ha oblidat. oblidat nosaltres fem això perquè volem exacte vale? no és que ah, estem parlant bé d'això perquè no. li han pagat pues doncs va ser no. que no, vale? no. I no, ja està i no hi ha més sí. i nosaltres hem dit això aquí així i ja està exactament d'acord? doncs moltes gràcies, gràcies. Ah, abans d'acabar no us oblideu de donar like, Su like subscriure's al canal Donar-li la campaneta perquè YouTube us avisi i si voleu que aquest canal funcioni, li podeu donar un clap a la plataforma Clap Clap i així no us, ens ajudeu a que aquest canal funcioni. Areu